apropiar-nos del barri, reapropiar... Però clar, també conté la noció de propietat dins de la... Una té poder i l'altra té propietat, no? Aleshores, jo no sé si volem fer-nos diguéssim, subjectes o... Autoconsciència, no? Seria potser més aviat autoconsciència. Que també és una dimensió, sí. Potser el problema és voler-ho, diguéssim, o portar tot o contenir tot en una paraula, no? És a dir, conjugar l'empoderament és conjugar moltes paraules que diguin doncs, totes aquestes no, capacitats i possibilitats i relacions que tenim d'agafar la vida a les nostres mans, compartir-la i transformar-la. No? Jo parlo molt d'elaborar, d'elaborar el sentit i la... el sentit de l'experiència, no? I els territoris de l'elaboració, no? L'elaboració fins i tot des de la més material fins a la més simbòlica, des de posar els mobles d'aquest espai fins a construir grans conceptes per no sé què. És a dir, tota aquesta idea més d'obrador de la vida, no? Que ens fa a tots i a totes, diguéssim, d'alguna manera partícips d'una labor, no d'un treball, d'una producció, d'un poder, d'una propietat, sinó d'un conjunt de labors, no, que tenen a veure amb no ser això, o productes o consumidors o meres víctimes passives de les nostres pròpies vides. El discurs polític s'ha apropiat d'aquesta paraula, és evident, però podríem pensar en una xarxa autopoderada. Bueno, jo animo a veure si algú troba. Espera, hi havia una paraula de la primera. Hola, a mi em preocupa la magnitud i la complexitat de l'anàlisi que hem de fer normalment, no? Perquè les variables són infinites i al final ens quedem normalment amb una superficialitat molt gran. Que té a veure, penso que té a veure molt amb els... amb les mediacions dels mitjans de comunicació, etc., que s'estan transformant una mica la nostra opinió. Vull dir, de vegades tenim una persona que un dia és un heroi i l'endemà és com es diu, un mio. Però per una altra banda tots som part de la solució i part del problema. I el que em preocupa de vegades és saber com analitzem quan som de problema i de solució dintre del context global. Perquè això seria, en plan molt naïf, quina part de bondat i de maldat hi ha dintre nostre, no? Però potser és molt més complexa que tot això, no? Però cada vegada és més complicat sortir de tu mateix per veure què estàs fent, no? Què estàs contribuint per ser part de la solució, part del problema. Passa o sigui, aquesta impotència que genera la complexitat, no? Com dius tu, té molt a veure amb la manera com se'ns presenta. No? Si tu cada dia, i a més avui dia ja no quan obrim el diari al matí, sinó quan no? A 24 hores al dia estem rebent tota mena d'informacions del que suposadament en diem actualitat, perquè és un constructe, no? Totalment artificial, que és l'actualitat. L'actualitat és des d'estar aquí a que, no? Que aquest matí se t'hagi cremat la llet, a que hi hagi qualsevol parent de nosaltres a l'hospital, que... O sigui, l'actualitat, no? Allò que està passant, allò que té que està en acte, són moltes coses. En canvi, no? som com ànecs no? Amb el fetge inflat, empassant el que se suposa, no? Que és un continu d'actualitat, que el que genera és precisament aquesta percepció contínua de la complexitat del món i d'un món que no és abarcable, no? I d'una realitat que és intractable i d'una, això, el que deia abans, una relació entre la part que ets i el tot absolutament indigerible, no? Aleshores, jo crec que quan parlava de... No, de teixir relacions de confiança. Confiança és una altra paraula que jo he fet servir per dir padró. És a dir, com confiem, com ens confiem a allò que podem fer, viure, compartir, etc. Passa també per fer tot un treball sobre els temps i els espais. És a dir, quan... Que no vol dir refugiar-se en allò petit, que és potser la versió temerosa d'això, sinó com articular temps i espais que alhora siguin vivibles, i que no ens protegeixin, que no només serveixin per protegir-nos o excusar-nos
del món, no? Però que el facin transitables, que clar, el que no podem ser és cadascú de nosaltres la solució a aquest macroproblema que se'ns presenta davant contínuament i sense descans. Això, vaja, o un es creu el Messias, o... I clar, també som de cultura molt messiànica i això, en el fons, no ens ho traiem de sobre. És a dir, com puc resoldre jo? No? La pregunta que ens estem fent és com puc salvar jo el món? Doncs no, el món ni te l'has inventat tu ni jo, ni t'han demanat venir-hi, perquè ningú t'ha preguntat si volies venir, ni... Per tant, què pots fer? Doncs, no? Relacionar-nos, i no només cadascun, sinó junts, de la millor manera possible. I això vol dir tots uns compromisos. Jo crec que això genera tots uns compromisos vitals, ètics, afectius, personals, polítics... I després una paraula molt perillosa, que aquí desmonto bastant, que és el tema de les solucions. No? Què són les solucions? Jo em desconfio molt de les solucions i dels portadors de solucions. O sigui, clar que resolem contínuament moltes coses, no? I això de que dèiem, elaborar, precisament és elaborar, no? Des de resoldre que, no? que l'aliment que prenem cada dia estigui fet fins a resoldre, no? que els veïns d'un barri puguin... No? Tenir més força col·lectiva davant de certs elements. Però això no sé si són solucions, no? Perquè la cultura de la solució és molt perillosa, que és que tot allò que no aporta una solució o és un fracàs o és una font de frustració i això en termes íntims és d'impotència. No? Aleshores, no, potser no tenim moltes solucions, però hem de saber veure i compartir els problemes, i els problemes no són obstacles, és allò problemàtic. Per tant, allò que està per fer, per viure, per, no? Per elaborar, per resoldre, per transformar. I aquí llavors s'obre un camp per l'acció, per la vida, pel pensament, per la, no? Que és molt més ampli que el del mercat de les solucions. Que aquest, òbviament, el dominen els experts de turno, que en realitat gran part del que venen són falses solucions, però en forma de solució. I bueno, això és tota una cultura que jo crec que... que s'està menjant, no? La manera com valorem, per exemple, les propostes polítiques, no? Les tècniques, mèdiques i personals, finalment. No? No tinc solucions, per tant, no puc fer res, no. No tens solucions i, per tant, ho tens tot per fer. No? Jo ho veig més des d'aquí. Hi ha una cosa que em ven una mica àters, però no tant en realitat. I la Carlota abans em comentava, nosaltres quan vam obrir aquesta llibreria, una de les coses que vam intentar posar molt de carinyo era en el tema de les cures, que tu en aquest llibre no hi parles molt específicament, però en la resta de la teva obra apareix molt, no? La cura com a pal·liatiu. Llavors aquesta part nostra, que més està relacionada amb el tema de les solucions, no? No puc solucionar-ho, però hi ha tota una sèrie de coses que he de seguir fent, i tot això que està bastant més relacionada amb l'altra part del teu pensament, més tirat cap al feminisme, etc. I explica'ns una mica també com ho fem, això, no? I com ho podem gestionar, com ho tractem de manera justa, equitativa i no des del mercat mateix. Clar. Sí, jo, amb això de les cures, saltant-me tota la defensa de les cures, que la compartim des de molts àmbits, discursos, pràctiques, etc. No? Tenir un espai com aquest és un espai de cura, és evident, és tenir cura, no? D'una manera d'estar, de parlar-nos, de llegir, de que els espais... Diguéssim, donant per fet tot això, jo sí que en aquest llibret i en altres llocs on he intervingut o m'ho han preguntat, alerto una mica de que sense voler o sense ser-ne conscients no caiguem en que aquestes cures en les que invertim tant d'esforç, tant de carinyo, tant de, no? I tanta vida, no acabin sent només cures pal·liatives. És a dir, quan ja donem per acabar, o sigui, quan ja donem per acceptat el final, aquest final que no és el de cadascú, és el final d'un món, no? Un final d'una civilització, d'unes, no? D'unes expectatives, d'uns reptes, i sobretot donem per perduda la relació d'antagonisme amb aquests, no? Amb aquests poders que fan mal, no? Que fan mal a la vida, que fan mal als barris, que fan mal als cossos, que fan mal a totes les dimensions de, no? de la nostra vida. Si l'acció col·lectiva només queda com allò que podem fer per reparar els danys, no? d'una vida que ja no té futur, per dir-ho així, jo crec que aquí ens creem la nostra pròpia trampa, no? Així en broma, bueno, en broma no és una broma gens, no fa gens de gràcia, però...